Avui ens vindrà a visitar l'Esther Dauder. Sí, sí, és especialista en ioga i em sembla que deu estar a punt d'arribar. Mireu, ja la teniu aquí. Hola. Hola, Esther. Escolta'm una cosa, pels que no et coneixin, podries explicar una miqueta qui ets? Sí, bueno, jo em dic Esther, sóc tècnic de ioga i bueno, fa un munt d'anys que dono classes, estic al Pavelló Olímpic fa 15 anys, als centres cívics, i bueno, doncs, estem disposats a fer postures de ioga. Molt bé, déu-n'hi-do, eh? Quin munt d'experiència que tens. Escolta'm una cosa, i ens has preparat alguna cosa especial, no? Sí, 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 sí. Avui farem una asana, que vol dir postura, que es diu la postura Virabhadrasana 1, que és el guerrero. Guerrero 1. Molt bé, doncs ja ho heu sentit. Vinga, que comencem. Vinga, Esther, què hem de fer? Anem a fer el carrer. Molt bé. Al, primer, la postura ben recta, que es notem molt bé. Avançaríem el peu dret. Primer ho farem amb el peu dret i en acabat canviarem amb el peu esquerre. Amb el peu esquerre, no? Incrementem, pugem els braços a la vertical i col·loquem els palmells de les mans per damunt del cap. Aquesta... Flexionem els colzes? Una miqueta. I els obrim? I els obrim, el pit ben obert. És una postura que ens dona fortalesa, força. Som guerrers. Obrim bé el pit. La respiració, inspirem alta. Inspiració per dalt del pit i relaxem l'abdomen. Inspiració alta. Per la part alta del pit. Relaxem l'abdomen. I quant de temps estaríem en aquesta posició? Estaríem entre uns 15 segons, aproximadament. Molt bé, poquet a poquet, baixaríem els braços. Adelantem la cama esquerra i faríem l'altre costat. O sigui, peu dret, tirem enrere, la base sempre. Si algú té alguna lesió a la part de les espatlles i no pot pujar de tot el dalt als braços, mantindrem els braços aquí a l'alçada del pit, obrim bé els colzes. I igual, ens sentim igual de guerrers. Molt bé, poquet a poquet baixaríem els braços, adelantem, en aquest cas ara el peu dret. Molt bé, i això quantes vegades es faria? Això es faria un cop a la dreta, o sigui, tiraríem el peu dret enrere i després faríem el peu esquerre. Doncs ja ho heu sentit. Abans d'acomiadar-nos, voldries dir-nos alguna cosa? Sí, és molt important que cada un sàpiga les seves limitacions, fins a on pot arribar per realitzar cada postura. Molt bé, doncs ja ho heu sentit.